Museu de l'Art Prohibit. I aquest és un nom elaborat entre publicistes, equips de Media Pro, perquè el que volien era fer una oferta popular, una oferta que no fos restringida a públics com els que sovint visiten museus com el MAC, perquè són museus un pèl més restringits. En aquest cúmul d'obres, cadascuna d'ells té un cas molt diferent. I aquest any passat, al mes d'octubre, es va inaugurar. És un museu que es situa dintre d'una casa que, com ara veureu en les imatges que us presentaré, no està preparada per ser museu. Per tant, s'ha hagut d'estudiar molt la relació de cada objecte, de cada peça, amb l'espai tan particular d'una casa com la Garriga Nogués, que és una casa, el que diríem, les acaballes del modernisme català. I us ensenyaré alguns casos, els debatrem i veureu que la censura ho té molt difícil. Un teòric com Adorno ho defineix com allò que és una excepció a la resta de la societat. És a dir, què és art? És simplement allò que és una excepció a les formes de treball i valorització que predominen a la resta de la societat.